I què és el que farem aquí aquesta tarda? Doncs el que pretén és aprovar és que les persones que estem aquí avui visquem tots una experiència de Déu a través de la música i de la pregària. Entenem la música com una de les formes en què Déu ens parla. La música com a llenguatge amb el que Déu entra en el nostre interior i ens fa una carícia que ens dona pau i ens guareix. A continuació explicaré com funciona aquest ritual. Algú ens preguntava, això que aneu a fer és un concert? La resposta és clara, no és cap concert. Això no pretén ser cap espectacle on hi ha uns protagonistes i un públic. Aquí, avui, l'únic protagonista és Jesús. I la resta ens hem reunit al seu voltant per lloar-lo, per donar-li les gràcies, per demanar el seu perdó, per explicar-li allò que ens preocupa, per deixar que prengui les nostres secretes, per obrir el nostre cor al seu esperit. Per això, projectarem les lletres de les cançons a les pantalles que tenim aquí al costat, de manera que permeti a tothom seguir el cant i la pregària. Farem 9 cançons. Abans de cada cançó hi haurà una petita presentació en forma de pregària amb la lectura de l'Evangeli. I en acabar cada cançó deixarem uns moments de música suau per deixar ressonar la cançó en el nostre interior i permetre que si algú se sent cridat a fer una pregària espontània la pugui fer des del seu lloc. En el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Aquí ens tens, Senyor, els teus peus. Tu has sortit al nostre encontre i ens has cridat a la teva presència. Només tu saps per què ens has cridat. Tu ens coneixes perfectament. Saps com som i ens estimes amb un amor infinit. Per això, Senyor, ens posem a les teves mans i et diem, com Maria, la meva ànima et canta, Senyor, que es faci en mi la teva voluntat. Glòria a tu, Senyor. Amén. En una trobada que vam fer
ens convida a deixar-nos a les mans de Déu, com un nen, com un nadó es deixa als braços de la seva mare o del seu pare. Per això, volem introduir aquesta cançó amb la pregària d'acompanyament del sacerdot Charles F. Ford, que és una pregària de confiança absoluta en l'amor de Déu. Pare, em poso a les teves mans. Fes de mi el que vulguis. Sigui el que sigui, et dono les gràcies. Estic disposat a tot. Ho accepto tot. Sempre que la teva voluntat es compleixi en mi i en totes les teves criatures. No desitjo res més, Déu meu. Poso l'ànima a les teves mans. Te la dono, Déu meu, amb tot l'amor del meu cor.
trobo un gran misteri. Que el nostre desenllaç sigui sempre d'ell al Senyor. Confiaré que tu ets amb mi, i és que soc Déu, i és que soc teva, i tu ets meu.
Senyor, gràcies per mostrar-nos el teu amor en tots els moments de la nostra vida. Tu ens crides des del sempre pel nostre nom, ens abraces i ens portes per camins de llibertat. Quan tot és tot, tu ets el nostre Déu i ens portes al camí. Ja no som esclaus, ja no tenim.
La voluntad de Dios. Señor, ayúdanos a estar en las necesidades. Y no nos forza a desvelo de hoy y lo que no la que tengamos siempre presente ese deseo y se todo el camino. Gracias por establecer la nuestra vida y por no dejarnos ayudar a nuestras finanzas. Campeón, y al Teo, sigue la llama a nuestra vida, a la fe, al Señor.
No one
Gràcies a cada sovint que veu en aquest camí i sorgeixen de l'experiència pròpia de l'escrivir. Ho hem estat parlant. El millor guitarra s'ho ha viscut, potser la perdre del fill, i ja no. Després de sentir això, heu canviat de perspectiva. Però malgrat tot això, tenim un goig profund i una necessitat del pare, el matí, el capvespre, sempre. Hem d'aprendre la por a
unito